Vostè està en disposició de dir avui a aquesta cambra que vol un acord sincer amb tots els grups de la cambra per arribar a modificar el model de finançament de Catalunya, que suposi que tots els grups podem cedir de les nostres posicions, o el que vostè simplement vol és presentar el seu model de pacte fiscal amb unes línies vermelles i que hi hagi una adhesió i un permís d'aquesta cambra per seguir negociant això a Madrid? Sembla que he donat proves més que reiterades que el nostre objectiu, i el meu també, és que hi hagi un acord el més ampli possible. Però al mateix temps que li dic això, i ho dic públicament i també li he dit en privat, jo el que pretenc és que hi hagi un canvi de model. No una evolució del model actual, sinó un canvi de model després de 30 anys d'un model determinat. Crec que el seu govern està actuant seriosament en el compliment del dèficit i que ha donat exemples fins i tot a altres comunitats autònomes. Malgrat això, president, en la paràlisi de l'acció reformista del seu govern, en el que encara queda per endavant la llei d'emprenedoria, la reforma del SOC i moltes altres reformes que encara estem negociant i debatint en comissions amb el Partit Popular, vostès, quan es va més enllà de la seva acció de govern, critiquen el govern d'Espanya com si fos el responsable de tota la seva ineficàcia. I la tercera qüestió d'aquesta acció legislativa és que tot ho deixa al pacte fiscal. Sembla que el pacte fiscal sigui la solució i el miracle de tots els problemes del país. Per tant, hem de traslladar als catalans un missatge seriós. Catalunya necessita un millor model de finançament i tenim més d'1 milió més d'habitants al nostre país, però també necessita governs seriosos i responsables. I jo li dic, senyor president, no busqui una adhesió als seus plantejaments. El que ha de buscar de veritat és l'acord sincer. I aquest grup està disposat a un acord sincer per millorar el model de finançament, però si vostè estableix línies vermelles, no estarà dient la veritat, ni aquest grup ni el reste dels grups de la cambra. Senyor president, aquesta legislatura no és només de cimeres. La cimera del pacte fiscal pot ser una fita històrica, una fita de tots, però està de la seva mà que no busqui un pacte d'adhesió, sinó que busqui un acord de tots i digui la veritat als catalans que no solament amb això sortirem de la crisi, que segueix sent la veritable prioritat del país. Jo no he dit mai que el pacte fiscal sigui la única solució. La única no, perquè és evident que al costat d'això s'han de fer moltes altres coses. I moltes s'estan fent, i d'altres queden per fer, certament, com vostè deia. Vostès sabran escoltar el batec que hi ha en la societat catalana i la prioritat que hi ha en la societat catalana per anar a un model just de finançament per a Catalunya que no signifiqui más de lo mismo. I jo demano que tothom sigui conscient del moment en què ens trobem, no només de la situació conjuntural, sinó del tema de fons que en aquest moment té plantejat Catalunya.